La nova és arribada a la vila. La paciència del mag s'ha esgotat. Ha decidit emprendre un camí cap a un nou destí on poder seguir elaborant la seva millor màgia, fugint del caos i el rebombori de la vila que l'ha vist créixer i, de manera cruelment irònica, també l'ha deconstruït enmig d'una tensa batalla de poder i codícia. Es diu que en busca de respostes, el mag acudirà a una vila poblada de l'illa del nord, on buscarà el consell del seu mestre, també exiliat de la vila. Què collons? Que Messi marxa. Messi marxa del Barça. Messi marxa del Barça i Catalunya es desmorona. És possiblement el pitjor moment de Catalunya des del 1714 o la cançó del Hosmar i bàsicament tot és culpa de l'inepte, de l'imbècil de Bartomeu. Tot plegat és difícil de pair. El col·laborat de Messi probablement encara no hagi acabat i quan tregui aquest vídeo hi haurà noves notícies, nous desenvolupaments, però la meva sensació és que pot anar pitjor, molt a pitjor. Per tant, soc vingut aquí a fer una predicció donada la greu hora que estem vivint. Gràcies a una extensa partida al PC Futbol he pogut visualitzar el futur que li depara el primer equip masculí del Futbol Club Barcelona i bàsicament vull explicar-lo perquè els culers ens acostumem a ser uns losers, no? Leo Messi decideix marxar lluny del Camp Nou, esquivant la directiva, la premsa i el Departament d'Hisenda. Fitxa pel Manchester City de Guardiola, que també acabarà rebent a Riqui Puig i Ansu Fati cedits pel Barça. A la ciutat condal, el club depura jugadors, però no en fitxa cap per quadrar comptes, i arrenca la temporada amb 14 jugadors professionals, havent de completar la banqueta amb juvenils i Bernat Soler fent-se passar per futbolista. Koeman no pot evitar el desgavell i és destituït al novembre. García Pimienta pren possessió del club, però és despatxat quan només aconsegueix acabar 8è a la Lliga. A la Champions, el Barça és eliminat a quarts pel Real Madrid amb un 6-0 inclòs al Bernabéu. El Manchester City, però, guanya els blancs a la final amb doblet de Messi i gol de Riqui Puig. Bartomeu, embogit, decideix anul·lar unilateralment la constitució del Barça i ven al club el millor postor. Amb Amancio Ortega com a president, el Barça canvia el seu nom per raons comercials a Futbol Club Pull&Bear Barcelona. La davantera de Braithwaite, Trincao i Estuani, però, no acaba de convèncer i perden la primera jornada de Lliga davant del Fuenlabrada per 2-1. Potser eren els uniformes verds que portaven mala sort. El cert és que el club no es fa fort fora de casa i pateix al Zara Home Stadium i acaba 12è. Ni Reixac, ni Gerard López, ni Ronald de Boer són capaços de redreçar el rumb blaugrana. A mitjans de març de 2022, Amancio Ortega és informat del que és un director esportiu i nombra la seva neboda, Loli Ortega, per ocupar el càrrec. El Manchester City, mentrestant, guanya la seva segona Champions consecutiva. El Barça subsisteix principalment a base de jugadors del filial perquè Loli Ortega, amb experiència prèvia només a Inditex, fitxa només a models de fotografia aleatoris que, segons ella, tenen pinta de futbolistes. En aquesta compra acaba fitxant a Neymar i Olivier Giroud només pel seu atractiu físic, i el club torna a guanyar potencial, acabant 6è sota les ordres de Gut Johnsen. Messi guanya el sextet amb el City i fa una temporada tan extraordinària que France Football s'inventa el premi diverses pilotes d'or, ja que una sembla insuficient. El Barça femení, separat de l'entitat i presidit per Andreu Joanola, guanya la seva primera Champions femenina. Al desembre de 2022, Josep Maria Bartomeu és trobat mort al seu domicili. L'autòpsia revelarà una sobredosi de cocaïna i xànecs. El Barça no supera la fase de grups de l'Europa League, que l'emparellava amb l'Udinese, el Ferencváros i el Red Bull Andorra. Humiliats, amb la pedrera buidant-se amb jugadors fugint del club en declivi i amb un deute creixent, el club està en perill. Amancio, però, acaba convencent a Xavi de fer-se l'entrenador del primer equip en un viatge a Bangladesh, on li confirma que els treballadors de les seves fàbriques tenen els mateixos privilegis que els treballadors a Qatar. Amb una segona volta miraculosa, el Barça salva la categoria en 17è lloc. Amancio Ortega mor als 88 anys i estipula al testament que el club serà subhastat al millor postor. Després d'una important cerimònia celebrada a Pedralbes, el comprador és Chen Yanseng, propietari de l'equip de segona divisió B, Reial Club Deportiu Espanyol. Immediatament, i amb un controvertit forat legal, Chen fa efectiva la compra de la plaça del Barça a primera divisió amb l'Espanyol i, de retruc, envia els blaugranes a segona divisió B per posteriorment vendre el club a un comprador aleatori del mercat de Wuhan. Gairebé tots els jugadors marxen, tret de Braithwaite, pobre. Messi es retira a Newell's Old Boys guanyant la Copa Libertadores. Enfonsat, destrossat, el Barça és una ruïna, una simple ombra del que havia estat. El club descendeix fins a tercera catalana sense tindre un president clar. La presidència del Barça esdevé una figura fantasma. Es diu que el títol de president passa a mans noves de manera oculta durant anys. Alguns clamen fins i tot veure vendre el títol de president del club per Wallapop a €1. La Masia
tal com estipulava el testament de Mancio Ortega, esdevé el Pull&Bear més gran del món. A la tercera graderia del Camp Nou, en desús complet, s'hi construeixen pisos de 12 metres quadrats per acollir els dealers d'heroïna de Neo Barcelona. Finalment, al febrer de 2031, el club cau en mans d'un gamer brasiler viciat al Ronaldinho Soccer i al Football Manager. Amb els seus companys de favela, decideixen comprar el club, reorganitzar l'estructura del Barça i rellançar-lo. Amb un nou escut i esperit, el Futebol Clube Gostoso de Barcelona recupera la seva plaça a primera divisió, guanyant el play-off d'ascens davant dels Vodafone Giants. Amb els fitxatges estrella de Caipirinho, Rigoberto Santos, Neymar Jr. i Pingo Amarelo, l'entrenador Vinícius Júnior comanda una combinació de cultura de joc de possessió i filigranes que fa que el club guanyi la seva primera lliga des de fa 21 anys. L'immersió de la cultura brasilera és tal que el portuguès esdevé llengua cooficial a Catalunya, fent perillar de retruc el català de nou. Després de la Renaixença, el Barça manté la seva estabilitat dins de l'elit del joc, tot i que encara s'està adaptant a les noves regles del futbol, on la pilota i les porteries floten i s'han d'utilitzar sabates en coets o jetpacks. El Barça també participa en la primera edició de la Intergalactic Champions League, on cauen eliminats a semifinals contra l'Estrella Roja de Mart. En la constant evolució del joc i la societat, el Barça es manté en la seva eterna dicotomia entre abraçar la tradició i mirar cap al futur. La seva plantilla és una barreja híbrida d'humans, cíborgs i clons. Tot i que el club dona llum verda als científics per clonar llegendes de l'entitat com Puyol, Migueli, Ter Stegen o Caipirinho, el club refusa clonar Leo Messi. En part perquè li tenen massa estima i respecte com a persona, en part perquè la seva besneta té els drets del seu clonatge i no se'ls vol cedir al club pel seu tracte quan l'argentí va deixar l'entitat per la porta del darrere. El Barça no aconsegueix passar mai més de la fase terrestre de la Intergalactic Champions League perquè tots els clubs amb els que s'enfronta utilitzen 11 clons de Messi per jugar contra ells. Sorgeix a Berlín la quarta revolució proletària, en caure el règim dictatorial del Dutzer Reich. Aquesta va de debò, proclama la gent. Prenent com a referents ideològics les obres revisionistes de la rebesneta cíborg d'Anna Gabriel, els proletaris alcen la falç i la pistola làser i enderroquen el poder en una aferrissada lluita contra una elit global que s'havia convertit en infranquejable gràcies a un exèrcit de robots policia. Una guerra civil mundial aïlla la Terra de la resta de la galàxia durant 3 anys. Moltes vides són sacrificades, però finalment el planeta aboleix el neocapitalisme ciberpunk i la rebesneta cíborg d'Anna Gabriel es converteix en líder del món. Entre les seves mesures, habitatges, cotxes volants i menjar sintètic per tothom, abolició de qualsevol forma d'estat i prohibició, entre d'altres esports, del neofutbol per alienant, venut al capitalisme i, sorprenentment, encara poc igualitari. La població acaba entenent que el futbol és irrellevant i, amb el temps, les generacions obliden l'esport. Els estadis esdevenen illes d'habitatges i fàbriques. Les botes en coets són inhibides i qualsevol persona que dona una puntada a qualsevol cosa esfèrica és detinguda. Tots els futbolistes s'exilien a diversos planetes del sistema solar i més enllà per poder continuar practicant el seu esport i es veuen obligats a viure en guetos creats específicament per la seva comunitat. Finalment, l'any 2235, la comunitat de la Terra accepta la creació i construcció d'un nou planeta satèl·lit on el neofutbol estigui permès per poder recuperar la comunitat futbolística. Aquest nou satèl·lit serà batejat amb el nom de Messiània. I serà posteriorment destruït per alienígenes. Sí, pot ser que m'hagi flipat una mica, la veritat.